Això és molt seriós i estem preocupats. És millor cancel·lar ara i celebrar la vida demà. És el missatge que aquesta setmana ha llançat el director general de l'Organització Mundial de la Salut. L'avís no pot ser més inquietant i alhora més clar, a les portes de les trobades nadalenques. L'OMS demana suspendre aquestes trobades després de constatar que la propagació dels contagis de la variant Omicron s'accelera cada dia que passa sense control per tot el món. Aquesta organització sanitària va revelar la evidència sòlida que les persones vacunades o que han passat la malaltia estan també en risc d'infectar-se i contagiar. Per tot això, els màxims responsables d'aquest organisme van demanar al govern de tots els països del món exercir la màxima precaució les pròximes setmanes i evitar esdeveniments amb presència de molta gent i que es podrien convertir en superpropagadors del virus. D'altra banda, cal tenir molt en compte que la pandèmia continua dia a dia agreujant-se a Catalunya. Ho confirmen tots els indicadors de la pandèmia segons fonts del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Salut, ebrencs, una setmana més del programa de Fem Salut. I sembla ser que el missatge del director general de l'OMS, a segons quins puestos, no es fa gaire cas. Ho estem comprovant en l'estat espanyol, que llevat Catalunya i alguna comunitat autònoma més, aquest missatge no ha calat. Bé, com cada setmana, començarem repassant alguns titulars de Covid, insistint de que, evidentment, la malaltia, en aquest cas, va dia a dia evolucionant, cada dia notícies noves, i el que avui és blanc, demà és gris, passat demà és negre. Per tant, en totes les reserves del món, comencem amb els titulars Covid d'aquesta setmana. Prop de mig milió de vides entre els majors de 60 anys s'han salvat a 33 països d'Europa des de l'inici de la vacunació. Això són dades d'un estudi fet recentment fet per l'OMS i pel Centre Europeu per a la Prevenció de Malalties i per al Control de Malalties. La majoria de les persones que necessiten atenció hospitalària crítica per a la Covid-19 no estan vacunades. Les vacunes actuals ofereixen protecció contra patologies greus i morts per la variant del Covid-19, tot i que encara estan sorgint evidències, les vacunes actuals també haurien de protegir contra malalties greus de la nova variant de l'Omicron. Pel que fa referència a la Covid-19, és fonamental estar informat de fonts fiables. La desinformació i la mala informació posen en risc la salut i la vida de les persones, soscaven la confiança en la ciència i impedeixen prendre les decisions correctes sobre la salut. La informació rigorosa proporciona consells basats en l'última evidència i amb el consens científic. La tercera dosi de la vacuna a la franja de 60-69 anys va molt lenta. Només un 50% s'ha vacunat des del dia 2 de desembre en aquest grup d'edat, per més que representa la majoria dels pacients que estan a les UCIs. D'aquí que es prefereix reforçar aquest segment de persones abans d'obrir a edats inferiors. L'Agència Europea del Medicament avala el fàrmac de Pfizer per a persones amb alt risc de complicacions greus per la Covid. El Paxlovid, que és així es diu el fàrmac antiviral, combina dos medicaments, un que frena l'acció del virus i l'altre que fa que l'acció duri més temps. Les escoles catalanes esperaran a després de les festes de Nadal per aplicar el protocol de la quarantena. La mesura incidirà especialment en l'ensenyança secundària. El dia de tornada de vacances està previst per al 10 de gener. I acabarem en una sèrie de mesures preventives, senzilles però preventives, que estan provades que són efectives, per tant, cal seguir-les fil per randa. Primer, portar una mascareta ben ajustada quan sigui necessari. Segon, mantenir la distància física d'almenys un metre, aconsellable més que sigui un metre i mig. Ventilar els espais interiors obrint finestres i portes. Evitar espais tancats, confinats o molt concorreguts. Mantenir les mans, procurar tenir les mans netes. Tossir o estornudar en un colze o un mocador doblegat. I cadascuna d'aquestes mesures és important per si sola, però quan s'utilitzen conjuntament, el seu impacte positiu, evidentment, es multiplica. I ara, com també cada setmana, anem a la secció de Salut i Bons Aliments. Avui parlarem de l'important de l'aigua, la importància de l'aigua.
Tothom és conscient que es necessita beure aigua per tal de mantenir-se hidratat. El cos humà està format per un 60% d'aigua i aquesta es va perdent de manera constant a través de la suor i l'orina. És per això que quan es parla de salut i nutrició sempre surt a col·lació la recomanació sobre la quantitat d'aigua que s'ha de beure o ingerir al dia. Hi ha una regla, es podria dir universal, sobre la quantitat d'aigua que s'ha de beure diàriament. I aquesta quantitat depèn de factors com la mida corporal, la constitució corporal de la persona o del temps d'activitat física que realitzi. Traduint-ho amb xifres, l'organisme humà necessita aproximadament 35 centímetres cúbics d'aigua per cada quilo de pes. Dos exemples referencials. Primer, si una persona pesa 60 quilos, haurà d'ingerir uns 2 litres de líquid al dia. O bé, si pesa 80 quilos, la quantitat estarà al voltant del 2,8 litres. Però ull, s'ha de tenir en compte que els aliments sòlids de les menjades aporten uns 3 quarts de litre de líquid al cos. Tenint en compte aquestes dades, es pot dir que l'organisme necessita diàriament aproximadament 1,5 litres d'aigua. A l'hora de beure, no és bo ni ingerir per excés ni fer-ho per defecte. Si es passa per excés, es pot provocar una dilució dels components de les cèl·lules corporals amb la conseqüent hipotèrmia, baixada de temperatura. Si el problema és per defecte, es pot provocar una deshidratació amb els conseqüents problemes que això comportarà per a l'organisme. Sortosament, aquest l'organisme disposa d'un mecanisme que regula el procés d'hidratació corporal, que és ni més ni menys que la set. Per a que el cervell funcione amb normalitat, cal estar ben hidratat. Així ho han demostrat diferents estudis que han analitzat el que passa quan es perd líquid i no es reposa, fins i tot quan es tracta de poques quantitats. Sembla que inclús una lleu deshidratació té conseqüències en l'estat d'ànim. Beure poca aigua pot provocar mals de cap i fins i tot migranyes. A més, beure aigua quan estem mal de cap pot ajudar a alleugerir els símptomes i reduir el temps de malestar. Hi ha situacions en què s'ha d'estar més pendents de la ingestió d'aigua, com són les temporades molt caloroses o quan es fa exercici físic intens. Però és important obsessionar-se amb la quantitat d'aigua que es beu diàriament i, per tant, no cal mesurar la quantitat de litres ingerits d'aigua al dia. I també com cada setmana anem a la secció breu de què parlem de salut, en aquest cas és secció que està feta pel cap del temple, i avui la doctora Maya Ioldi ens parla del mindfulness. Hay veces que me siento demasiado acelerada. Entonces me detengo un momento y hago una pequeña pausa. Este ejercicio tan simple que te mostraré me ayuda a conectar de nuevo con lo que quiero hacer y a reencontrar un ritmo más adecuado. Ojalá que a ti también te sirva. Muchas gracias. Entonces suelto lo que estoy haciendo, lo que estoy pensando, y llevo toda mi atención unos minutos a mi respiración. Si puedo, cierro los ojos para no distraerme. Permito que mi cuerpo me enseñe cómo es mi respiración, sin cambiarla. Sintiendo cómo entra el aire por mi nariz, pasando por mi garganta, llegando hasta mi pecho. Y cómo sale de nuevo haciendo el camino contrario. Notando el movimiento que ese ritmo produce en mi cuerpo. Ese ir y ese venir del aire. Ese dar y tomar. Cuando mi mente se distrae y me saca de ahí, vuelvo de nuevo al ejercicio y observo este pequeño instante, esa pausa que aparece justo cuando termino de inspirar y justo cuando termino de expirar. Entonces sé que estoy realmente aquí y ahora, y no en mil cosas a la vez.
con la mente más despejada y el corazón más sosegado. Abro los ojos procurando no perder contacto con esa experiencia que sigue ocurriendo momento a momento y que me acompañará todo el día. Bé, avui l'última part del programa, la part central, el tema central, parlarem del benestar emocional i per a parlar d'aquest tema tenim a Esther Gavaldà, que és adjunta de direcció d'Atenció Primària i Laura Bel, referent de benestar emocional d'Amposta. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Evidentment, no me'n sortim del Covid, sempre hem de parlar d'algo referent i avui volem parlar del que és el programa de benestar emocional i que entenem per lo que és la salut comunitària. En aquest cas, la definició de salut està molt clara, que és el benestar físic i psíquic, per tant, la part psíquica, que és la que estem parlant o la que parlarem avui. Esther, què és el programa de benestar emocional i què és de la salut comunitària i què entenem per salut comunitària? El programa de benestar emocional és un programa que es va implantar ja fa uns 3 mesos, no?, a l'atenció primària, i el que pretén és aglutinar, no?, totes les eines, no?, i de manera eficaç enllaçar totes les actuacions que podem fer per a donar suport a la comunitat, no?, i detectar tot el malestar que pugui tindre aquesta comunitat. En tota la pandèmia, no?, la comunitat han tingut ja diferents riscs, no?, a nivell econòmic, no?, hi ha molt de patiment i hi ha patiment a diferents edats i diferents sectors, no?, per exemple, els adolescents, no?, han tingut un confinament que els provoca molt de malestar, la gent gran perquè moltes vegades han estat a casa i realment la seva situació no era la que abans podien tindre la relació amb les diferents persones i això ocasiona molt de malestar emocional, no?, i a aquestes persones les hem de cuidar, no?, i les hem de cuidar perquè també moltes persones han estat hospitalitzades o han perdut a una persona i no l'han pogut acompanyar i per tant este programa ha sortit, està clar que ja estava, no?, programat per part del Departament de Salut, però la pandèmia ha sigut un fet de tindre'l que accelerar, no?, perquè hem d'intentar cuidar aquestes persones, sobretot les hem de cuidar totes, no?, hem de cuidar tota la comunitat, però hem de cuidar molt aquestes persones que realment són les que hem de ficar el foc, no?, sobretot adolescents, no?, infants que en tota la pandèmia han estat molt confinats, les persones grans, i en aquestes persones hem de ficar molt de foc. I el que preguntes, no?, que és la comunitària, no?, que és l'atenció comunitària, que bueno, és un tema així, no?, molt complex, no?, però al final és detectar una mica, hem de mirar quina atenció tenim que donar a aquesta comunitat. O sigui, no és l'atenció que nosaltres donem a les nostres consultes, sinó que què necessita la comunitat per estar bé, no? I la comunitat no és aquelles actuacions que nosaltres fem fora de la nostra consulta, sinó que dins de la nostra consulta tindré una mirada de cara a la comunitat. O sigui, que quan ve una persona, no penses en aquella persona en què ve en un problema de salut concret, sinó que penses en tot el seu entorn, també. En tot el seu entorn social, en tot el seu entorn dels seus hàbits, en tot el seu entorn. O sigui, tindré sempre, com nosaltres mirem, mirar la consulta, mirar-la de cara a la finestra, no?, mirar de cara a la comunitat. O sigui, que és tindre una visió com molt global, no? Quan t'he presentat, Laura, t'he presentat com a referent de benestar emocional. Quin perfil ha de tenir, en aquest cas? Quin perfil tens tu? El perfil del referent de benestar emocional comunitari som principalment psicòlegs generals sanitaris, però no exclusivament. Hi ha molts altres perfils, com infermers, educadors. El nostre perfil jo penso que també ha estat creat específicament per poder fer una detecció i un acompanyament d'aquest malestar emocional que comentava ara Esther en la comunitat, no? Sabem tots que l'individu és el que seria el producte una mica de la seva pròpia biologia i del context. Llavors això es pot traduir una mica en que l'individu està definit una mica pel codi genètic i pel codi postal. El codi postal, al final, pot ser molt determinant de molts diferents problemes de causa més socioeconòmica. I llavors pot ser també font de desigualtats, de vegades. Llavors el fet que poguéssim treballar des d'una mirada més comunitària i poguéssim incidir i fer de pont entre la comunitat i aquests recursos comunitaris, no?, per poder millorar aquesta situació de malestar emocional d'un individu,
penso que és un punt molt important del referent de benestar emocional comunitari. Penso que és el punt clau de la nostra figura. Quins són els, parlant del programa de benestar emocional, quins són els objectius, en singular, en plural, aquests? Quins són els objectius? Bueno, l'objectiu principal és promoure, no?, el benestar emocional de la comunitat, no?, i l'atenció primària com a porta d'entrada del sistema és el lloc on podem detectar, en detectem tots els problemes de salut i per tant també podem detectar este malestar emocional, no?, que com dia Laura no és una cosa que detectem, no hem de treballar només a la consulta, sinó que hem de treballar en xarxa, en tota la comunitat, no? I per tant ens hem d'ajudar que este referent de benestar emocional treballi conjuntament en tota la xarxa comunitària que tenim, no? També hem d'intentar formar la resta de professionals per tota la part de la gestió emocional, perquè ells tenen coneixements, però aquests professionals els hi poden donar més habilitats per ajudar les persones. També un altre dels objectius és intentar la desmedicalització, no? Perquè hi ha moltes coses que no cal solucionar-les en fàrmacs, sinó que podem fer altre tipus d'actuacions i que hi ha recursos a nivells comunitaris que segurament que les persones podran estar millor, però ara igual no estan a l'abast o no en tenen coneixement i ens han d'ajudar en aquesta part, no, també del mapeig i saber quins recursos tenim a la comunitat per posar-los a l'abast d'aquests professionals. També l'impuls i la continuïtat en els grups psicoeducatius que ja estàvem fent, sí, a nivell dels equips d'atenció primària i que ara en aquest perfil de professionals segurament que ens ajudarà a poder encara fer-ne més i formar més. O per exemple, hi ha programes, no, concrets com, jo que sé, el programa Salut i Escola, no, que tenim les infermeres que van als instituts a fer intervencions a les aules i a tenir una consulta oberta, i de vegades hi ha intervencions que segons quin tipus de detecció fan, pues necessitaran el suport d'un professional d'aquest perfil i que elles podran donar suport a aquestes infermeres. Vull dir que, sobretot, els objectius és molt detectar aquesta part, no, de l'estat emocional, però donar molt de treball en la xarxa, no, en la xarxa comunitària, que és el que volem deixar molt, que no és una persona sola la que treballarà, sinó que treballaran en coordinació en tots, i que per a fer-ho gran, per a fer gran tota aquesta xarxa i recursos que tenim a nivell de la comunitat. Abans parlàvem del perfil, uh-huh, i ara voldria que expliquessis quines són les funcions del referent del benestar emocional. Sí, jo penso una mica que la funció principal dels referents de benestar emocional comunitari és la de donar una ajuda, una sortida en aquest patiment emocional, no? És a dir, si parlem de la línia que és un continuum, no?, entre patiment emocional o malestar emocional i el que seria la patologia, hi ha molts d'estadis previs, no?, abans de que hi hagi una patologia. Llavors, si ens trobem en un usuari en el que té problemàtiques més relacionades amb els problemes quotidians del seu dia a dia, en la resolució de problemes, en potser en estils d'afrontament, bueno, he tingut potser un acomiadament a la feina, he tingut una ruptura de parella, estic passant per un mal moment, tot aquest malestar li hem de poder trobar una sortida que, com comentava Esther, una sortida que no sigui la medicalització, no? Per això hi ha aquesta desmedicalització del malestar emocional. Llavors, a través de la promoció i la prevenció de la salut mental positiva, diguéssim, uh-huh, podem intentar que aquests estadis no vagin avançant cap a lo que ja de ben segur, si no es fa algun tipus d'acompanyament, podria acabar sent una patologia, no? Llavors, la detecció també és una funció transversal molt important en la nostra figura, perquè si detectem signes d'alarma on ja existeix aquesta patologia mental, hem de poder reconèixer-ho per poder acompanyar-los i derivar-los a l'especialista, no? Allí on tingui que estar atès aquesta persona. Llavors, principalment seria la promoció i la prevenció del benestar, i això es desenvolupa, doncs, bueno, de diferents maneres, com ara mencionava ella, com és, per exemple, els grups psicoeducatius i altres eines que tenim dins de la nostra cartera de serveis per poder fer aquest acompanyament de la millor forma possible de cara a l'usuari. Quants referents tenim aquí a les Terres de l'Ebre? Hi ha un referent de benestar emocional i on estan situats, ubicats? Sí, bueno, se va fent dos fases, no?, el desplegament del programa. En una primera fase vam incorporar dos referents de benestar emocional
I en la segona fase se'n van incorporar 6, o sigui, tenim 8 referents de benestar emocional als equips d'atenció primària. Hi ha equips que tenen un referent només per a l'equip i hi ha equips que està compartit perquè segons la rati de població. Però tenim a tots els equips d'atenció primària referent de benestar emocional per a poder donar suport a ells i a la comunitat. El tema Covid, Laura, ha afectat evidentment moltíssim el tema, però què ha significat per al programa aquest de benestar emocional? La relació Covid-programa de benestar emocional. Sí, el Covid sí, clarament ha afectat en aquest patiment emocional que estem mencionant. Clar, ja existia abans aquest patiment emocional, ja hi havia molts de motius de consulta relacionats amb aquest patiment emocional, però el Covid ha disparat clarament aquesta problemàtica perquè el Covid ha comportat, com tots sabem i com, bueno, per desgràcia, ara actualment encara estem vivint, unes situacions d'aïllament, no? Aquest aïllament per a alguns sectors de la població ha sigut més perjudicial que per a altres, no? Llavors, hi ha molts estudis que evidencien la relació que hi ha, no? Entre l'aïllament i este malestar i este augment de probabilitats de patologia, no? Mental en aquest aïllament. Llavors, jo penso que el fet de que hi hagi aparegut este patiment Covid ha agreujat i ha multiplicat els efectes del malestar emocional en la població, en la comunitat, i d'alguna manera este programa també pretén fer front a tot això que ha anat emergint, no? Després de la pandèmia i actualment, perquè ens trobem encara en la pandèmia i està emergint. Per què la figura del referent al benestar emocional comunitari i com actua en l'atenció comunitària? Perquè, bueno, una part i ara en el moment és la pandèmia, eh? Vull dir, la pandèmia ens ha fet perdre, no? a les persones la part de la socialització que teníem, no? I segurament que això ens ha fet que no estéssim de la manera que estàvem abans, no? Abans ens relacionàvem amb les persones i segurament que emocionalment estàvem tots més bé del que estem ara, no? Ara quan ho parlàvem, no? I ells que fan la detecció ho veus, no? Que realment les persones no estan com estaven abans, però tampoc perquè la societat no estem com estàvem abans ni ens relacionem amb les persones de la mateixa manera. Per això este programa, que abans ja estava pensat per ajudar sobretot a persones en solitud no volguda o persones que no tenien recursos o que realment tenien dificultats que socialment ja la necessitaven, però ara la pandèmia ha fet que realment tinguéssim que accelerar, no?, aquest tipus de programes. Com actuen a nivell de la comunitat? Pues en diferents grups també que ja estem fent, no? Hi ha grups a nivells comunitaris, no? que ja estan treballant i que elles se poden incorporar i segurament que farem intervencions que igual abans no ho havíem pensat, no? Però ara les comunitats han de detectar què necessiten. Abans igual estàvem fent algunes intervencions a nivell de les comunitats i ara quan se mira quina detecció hi ha o què necessita aquella comunitat, ara necessiten altres coses. Per exemple, els grups de suport a cuidadors abans els enfocaven a un tipus de suport, sí. No? I ara, per exemple, aquests cuidadors, quan els hi preguntes, pues necessiten, no? Ara ho parlàvem amb Laura abans, necessiten molt de suport emocional, però molt de suport emocional perquè també molts dels seus usuaris han estat molt de temps que igual no han pogut anar al centre de dia, els han tingut que tindre molt de temps a casa, per tant, en aquests cuidadors també els hem de cuidar molt perquè aquests són els que ens han d'ajudar, no? Per tant, aquesta part de com canviem per la pandèmia, no? És una realitat i que hem de tindre, per tant, és una oportunitat també per a l'atenció primària, perquè hem d'intentar, el que parlàvem abans, no medicalitzar coses que no toquen i intentar tots els recursos que poguéssim tindre a l'abast de la comunitat, ficar-los perquè les persones els puguin disposar. Si haguéssim, ja ens queden res, Laura, 50 segons de programa, quins són els pilars ràpids, és a dir, fonamentals, les bases principals d'aquest programa de benestar emocional? Vale, els tres pilars fonamentals serien el diagnòstic de salut comunitari, sempre és un marc de referència on es detecten problemàtiques de cada territori i de quines maneres es podrien, diguéssim, arribar a abordar, no? Això es fa en col·laboració amb ajuntaments i altres entitats. Després serien els grups psicoeducatius, ja mencionats abans, sí. Que per exemple l'any que ve pues, n'hi ha alguns previstos, com de promoció de la salut mental positiva, i altres tallers o xerrades, també vinculació del programa Salut i Escola. A lo millor també hi ha previstes xerrades i tallers en relació a adolescents, vale? I la gestió emocional que poden fer les seves emocions. I després també, finalment, el que seria la prescripció social, que penso que és molt important perquè, bueno,
imaginem que un usuari va a consulta, no? I resulta que, bueno, comenta que té dolor, que no es troba bé, i trobem que la causa principal és que potser se sent sol, no? Que fa uns anys va morir la seva parella i aquest individu se sent sol. El que es pretén implantar és que des de consulta el propi personal sanitari pugui fer una recomanació d'actius. Aquesta recomanació d'actius, aquesta prescripció social, és algo que en molts casos ja es feia abans i en molts casos s'acabarà d'implantar ara, per tal de potser adreçar-lo a una entitat del territori o a una associació que potser faci alguna activitat del seu interès i que la faci conjuntament. Que és el que això ens permet? Ens permet vincular aquest individu a la xarxa, a la seva comunitat, tornar a restablir les teves relacions socials i que no se senti sol, amb la qual cosa també disminuiríem potser la medicació d'ansiolítics o altres medicaments que es poden receptar per aquest patiment i aquest malestar emocional, i també la hiperfreqüentació, moltes vegades assistència primària, que és, bueno, la porta d'entrada de tots els problemes de la població, no? Al final. Bueno, per acabar, volia comentar que temps atrás, no, la comunitat estava molt més consolidada, no? Per exemple, en Posta veiem gent que se sentava al carrer en les cadires per fer la xerrada, i bueno, era una de les coses que potser feia que tots ens sentiguéssim més arropats, no, en la societat. Potser això és el que s'ha perdut, en el Covid s'ha perdut molt més, i esperem que, bueno, una vegada passi aquesta situació puguem tots recuperar potser els espais comuns, les cadires, i poder tornar a sortir tots al carrer i trobar-nos més entre nosaltres mateixos. Laura i Esther, moltíssimes gràcies. Si ha quedat clar que han perdut uns hàbits molt bons, molt sants i que necessitem, també caldrà treure la conclusió que el Covid ens ha portat a donar, a valorar la importància que té l'atenció primària al nostre país i que cada dia, cada dia, cada dia, en tots els problemes que han estat lluitant, i algun dia se'ls reconeixerà tot el que estan fent. Gràcies i ens veiem la setmana que ve. Salut.